Vale. Bé, Xavi, felicitats per la victòria. La primera valoració d'aquest partit de Reynoso és un cop cada 4 anys. Bueno, és un cop cada 4 anys, però també ens ha passat a nosaltres a la contra, que ens han marcat al minut 90 i bueno, al final avui hem tingut aquest puntet de sort que no havíem tingut altres partits i sobretot aquí a casa. Bueno, al final és felicitar l'equip perquè ha fet un treball de desgast molt gran, que sabíem que l'Espanyol vindria a tenir la pilota, a ser molt intensos, apretar molt a dalt i bueno, nosaltres sabíem que havíem d'estar molt ben replegats, tancar molt bé les línies de passada i després intentar sortir bé a les contres, aprofitar aquestes contres que tindríem perquè ells incorporaven amb centrals, incorporaven els laterals i intentar al recuperar buscar aquest despiste que podrien tenir ells per intentar tenir aquestes possibilitats de guanyar el partit. El míster de l'Espanyol ha dit que el seu equip ha sotmès el teu durant més de 80 minuts. No sé si estàs d'acord. Bueno, al final ells han tingut més la pilota, sí que és cert, però bueno, nosaltres també sabíem el partit que volíem fer. Nosaltres havíem preparat el partit així, que ells tinguessin molt la pilota, que es tiressin moltíssim els laterals per després nosaltres intentar sortir a les contres. Normalment estàvem jugant últimament 4-4-2 amb rombo per dins, avui havíem canviat perquè sabíem que si jugàvem així ells ens matarien per banda, per això hem posat els jugadors de fora i intentar tenir-ho el màxim controlat possible. I així ha sigut. Al final sí que és cert que tenim sort al minut 92 de que Reynoso li cau i te l'enxufa per l'esquadra, però al final el futbol és això, detalls. Ells també tenen la sort del xut de falta, que va fora, toca el pal, l'esquena de Sergi i entra. O sigui, al final cadascú pot mirar la sort a la seva banda. Xavi, guanyar a un rival com l'Espanyol, que només havia perdut un partit, guanyar d'aquesta manera amb aquest gol a l'últim minut, la pujada anímica és una mica més que guanyar en condicions normals? Bueno, al final nosaltres sabíem que teníem la possibilitat de guanyar l'Espanyol i l'únic que necessitàvem era guanyar per mantenir aquesta segona posició. Nosaltres l'objectiu és ser segons, teníem un partit molt difícil avui aquí, al final l'Espanyol és campió per mèrits, no per demèrits dels altres, sinó per mèrits d'ells, i nosaltres havíem de lluitar contra un autèntic equipàs. Sabíem que eren ràpids, dinàmics, que tenen moltes solucions, que ho fan molt bé, i així s'ha vist durant el partit i nosaltres hem hagut d'estar tranquils, sabíem que tindríem les nostres opcions i avui la sort, al minut 92 ens ha somrigut. Hem vist els últims minuts del partit un Manzi una mica esgotat o físicament mort, però l'has aguantat al camp perquè estaves veient, suposo, que el partit que estava fent era que si tingués alguna la podia ficar. Al final Manzi és l'home gol nostre, ha tingut la primera de cap, l'ha enxufat, després ha tingut algun altre i també ha tingut l'opció de marcar. Avui no teníem un altre delanter centre nat a la banqueta, Ripoll estava sancionat, al final avui sabíem que Manzi havia d'aguantar els 90 minuts. Després teníem altres opcions per banda, per això ha sortit Alonso, que ho ha fet bé, per això ha sortit Reynoso, que els pocs minuts que ha estat també ho ha fet bé, i Òscar García per dins. Al final teníem el que teníem avui, teníem moltes baixes, però tot i així és una plantilla de 21 i tots tindran minuts, i avui li ha tocat a Reynoso ser l'heroi, com qui diu, i potser un altre dia li toca un altre, però han d'estar preparats per ser-ho. Al final, si surts i no surts amb l'ambició, les ganes i sobretot el voler fer, doncs no tindran aquesta opció. Xavi, una jornada menys, el també guanyat, nosaltres també, el Prat ha perdut. Us afianceu ja pràcticament encara amb algunes rutes pendents. Tens la sensació que esteu ara en un moment de solidesa, guanyeu pocs partits per molts gols, però els traieu sempre endavant. És l'equip que vols, és l'Hospitalet que vols? Home, l'Hospitalet avui m'agradaria que guanyés 5-0 a la mitja part cada partit. Això és lo normal, i jo crec que a tots els entrenadors els agradaria això, però no és la realitat. Al final no és la realitat de cap equip. L'Espanyol és un autèntic equipàs, porta 20 no sé quants punts d'avantatge, ja ha perdut hasta el compte, però tampoc guanya els partits molt còmodament, sí que en guanya alguns, però li costa guanyar partits també. Al final vull que l'Hospitalet, si tenim la sort de fer el play-off, que espero que sí, i que estem en camí de fer-ho, que sigui sòlid al final, que ens és igual jugar a casa que a fora, que som un equip molt semblant, tant a casa com a fora, amb camps grans i camps petits, però sobretot que sigui sòlid, que una cosa de les que pecàvem és que no sabíem no perdre partits, que portem masses derrotes a aquestes altures d'any, portem 8 derrotes, crec que hauríem de ser una mica més sòlids, hi ha altres equips que porten 2 derrotes de les últimes 22 jornades, això és el que m'agradaria que fos el meu equip, perdre molts pocs partits, i estem intentant créixer amb això, de no perdre partits. La setmana passada sabíem que l'empat al camp de la Pobla sempre surts a guanyar, però l'empat també et fa sumar, avui
tot i que t'estava sotmetent l'Espanyol, el sumar era positiu, el no perdre era positiu i al final tens la sort de guanyar, i això és el que volem, que no perdre nosaltres els partits. Ens ha passat aquí a casa per voler anar de més a casa el dia del Prat, que per voler fer el segon el gol per intentar guanyar ens agafen amb una contra. Això és el que no pot ser. Això és el que hem de ser més veterans, tot i que és un equip veterà, doncs que no passi, que aquesta ambició de voler no ens faci perdre punts. Alguna cosa més? Sí? Sí? Gràcies. A vosaltres. Pol Reynoso.